poques ciutats del món que tinguin el mar tan a prop i sigui tan accessible. De fet, el barri de la Barceloneta és el que uneix a la ciutat amb el mar. I el seu mercat no podia ser menys. Hola. Hola, bon dia. Que et puc fer una pregunta? Sí. Digue'm què has comprat avui al mercat. Avui he comprat verdura i peix per fer una paella. Ah, mira-la. Escolta, em pots dir un secret de com fas la paella? Perquè és que a mi no em surt. Hi ha alguna cosa que... Has de fer un fumet molt bo. El fumet és la base de la paella. És la base. I però el fas tu o el compres? No, el faig jo. El faig jo amb peix de roca. En fi, ara, mira-la. El mercat de la Barceloneta és tan a prop del mar que fins i tot la seva coberta té forma de peix si la mires des del cel. Però no és només la coberta, la forma, el que és interessant, sinó que té unes plaques solars que generen un 40% de l'energia de tot el mercat. La coberta és important, però el que realment és interessant és el material que trobem a dintre. Boníssim. I avui ja us ho avanço, eh? Peix de platja. Escolta, això, vull ous de lluç, que m'encanten. Sí, el lluç el tallen per darrere i llavors és quan treuen aquest. Boníssims. Com els faig? Els pots fer bullit, amb una mica de sal i una fulla de llaurer, fregidets... Això, farina. I per les amanides, estupend. Tipo amanida, no? M'has dit? Perfecte. Posa'm en uns quants, va. D'acord. I per acabar, us he reservat una sorpresa. Dinar al Lluçanès. Jo diria que el mercat de la Barceloneta és l'únic mercat del món que té un restaurant amb estrella Michelin. Aprofiteu-ho. I a més, per poc més de 30 euros pots menjar un menú de luxe, un menú amb estrella. A veure què demano jo. A veure, sapions a la brutesca, carmacions a la brutesca...